tragueu això. Això és de Halloween. I us vinc a proposar una recepta per a la cuina de la castanyada, que és allò nostre, que pertany a la nostra cultura culinària. Això sí, ho faré en carbassa, que pertany a la cuina de tardor, d'aquest moment de l'any. I no farem una recepta de carbassa normal, la farem una recepta original, amb peix, amb llobarros. Mireu quins llobarros que ja m'han preparat a la peixateria ben nets, a punt de cuinar. Què us sembla? M'acompanyeu? Anem a la cuina. Comencem. Acompanyarem la nostra carbassa violí amb un cap d'alls, uns 3 tomàquets d'aquests de tipus pera i 3 cebes de figueres. El primer serà tallar la carbassa. És una mica complicat, és dura. El ganivet ha d'estar ben esmolat i llavors amb molta cura l'anirem tallant. Veieu? Costa una mica. S'ha de fer amb cura. D'acord? A poc i l'anirem tallant. Veieu? Ja està tallada. Ha costat una mica però ja està tallat. Ara li trobem les llavors, aquestes aquí, amb l'ajuda d'una cullera. Això és molt fàcil. De seguida ho tindrem tret. Aquestes llavors, si voleu, les podeu plantar i tindreu carbasses quan toqui. Vinga, cap al forn. Ho cuinarem tot com si fos una mena d'escalivada al forn, això sí. Ho posem tot en una safata del forn, tot ben distribuït. Veieu? Així. Una mica de sal. Una mica de pebre. Ara li posarem també un raig d'oli, un oli d'oliva verge, i cap al forn, que el tindrem ben fort. Aproximadament uns 40 minuts. Bé, ja ho tenim. Ara amb una cullera trobem la carn de la carbassa, mireu que tendrà que ha quedat, fa un olor, i la reservarem. Cal dir que els tomàquets i els alls els hem tret abans. Vinga, ara posem en el nostre robot, ja sabeu que jo tinc la Thermomix, tot, els tomàquets els hem pelat, les cebes les hem pelades, tot a dintre. I també la cabeça d'alls, que li hem fet un tall, i ara l'exprimem a dintre. Us explico que els tomàquets serveixen perquè la carbassa no sigui tan dolça, li donen un punt d'acidesa. Ara hi afegirem un bon raig d'oli, una mica també de sal, llavors ja el tastarem, aviam si està bé, i a triturar. Vinga, a triturar ben ràpid. Tapem per no embortir-lo tot i ha de triturar fins a obtenir una crema, no massa lleugera. Veieu? Mireu quin color que ha quedat, Que maco, mireu, aviam. Ara tastarem de sal i si està bé ja ho tenim. Reservarem per fer-la servir després. Ara farem una picada, unes avellanes, una mica de pa torrat, una mica de sal que ens ajudarà a fer aquesta picada, una mica de pebre, tot, i unes cervetes al jardí. Jo en aquest cas he ficat una mica de coriandre, melissa i julivert. Podeu ficar el que us agradi. Que no quedi massa aixafat. Així, un tipus de crumble. Vinga, el peix. Hem fet supremes i hem tret les espines curosament, perquè sigui més fàcil i agradable de menjar. I el cuinarem amb una paella amb un raig d'oli, dorada a la pell i poc cuit. I ja ho tenim. Emplatem posant en un plat ben bonic un cuirot de la nostra crema puré de carbassa escalivada i posem el peix a sobre. Ho posem així amb una mica de gust, com hem de posar sempre al menjar. D'acord? També podríem fer una suprema, només un tall, però jo crec que així es queda més bonic. Posem el crumble guió picada catalana amb herbes per sobre per fer bonic i per donar-li un crunch al plat. I finalment unes fulles de les herbes aromàtiques de la picada posades per sobre, així que quedi ben bonic. Un raig d'oli per donar-li un cop de lluentor final. I ja està, mireu que bonic que ha quedat. Un plat bonic i original sense deixar de ser cuina tradicional.